plat per aire soler, sigui alcalde de Prats. Per què? Perquè pensa en tota la gent. Perquè vol ser amic de tothom i ajudar-los. Perquè penso que cuidarà Prats molt bé. Perquè mira moltes cases pel poble. Perquè parla molt clar. Perquè és molt treballador. Perquè és molt responsable. Per tot això i molt més, pensem que el tiet Isaac serà un bon alcalde pel nostre poble, Prats de Lluçanès.